que pugi a l'escenari el membre del jurat que ens revelarà el títol del curtmetratge que guanya aquesta edició el premi als millors efectes especials i o maquillatge. Si us plau, que pugi a l'escenari Nacho Vidal. Jo sóc el membre. És un cliché això, no? És un membre del jurat. El membre del jurat que revelarà el títol del curt que guanyà el premi al millor curtmetratge. Us faig una de 5 cèntims sobre qui és Nacho Vidal, per si algú no el coneix. Nacho Vidal és actor català molt reputat internacionalment per la seva feina en el món del cinema porno. Recordem que aquest any el festival està dedicat a l'erotisme, a les pel·lícules de terror. Nacho Vidal ha fet més de 3.500 pel·lícules. Déu-n'hi-do, no? Més. Aviam, que sí que va aquí a fer 3.500 pel·lícules o més. Un rècord. No va tenir ni Roberto Malone juntos en això. Imagineu-vos, això és l'atracció. Nacho Vidal també és productor i director de cinema. I pare. Benvingut i... I fill. M'està preocupant. Bé, Nacho, anem al que anem. Molt bé. Quin és el curtmetratge? Aquest premi l'he triat jo, més a més. Sí, amb un ganivet a la taula, aquest, això que guanyà, aquest. Ha sigut molt democràtic, aquest tema. Això és meu, esteu? No, això és meu, això és el que... Ah, que tens guió? Sí, clar. Pensava que fes de cop. On t'estic jo? Nacho Vidal. Ara és la part que diu. Una capritxe. Ja que baixes pantalons? Anem, ara la part és que... És la tercera part que em baixes pantalons. Nacho Vidal revela el títol del curt guanyador. On t'estic? Això no! I on està el premi? El premi. Això està en Alemanya. No, va, en sèrio, això és broma. On t'està? On t'està? No, és que això és el que veurà a continuació. El premi als efectes especials... No tinc guió, què passa? No ho fica aquí. No. Ho digue'm a l'orella, fia-la. Era el xutxu, veritat. I el premi, hi ha el premi amb millor efectes especials és per Ghost Train. I la puta de la puta. Aquest mal que diu jo. No pujar ningú. Ara. Muchas gracias. Perdón y no hables español. Thank you very much, guys. The guys in Troll in Finland did all the special effects for the movie. We don't have any of them here tonight, but my name is Colin. I was the editor on the film, and just thank you very much, guys. Thank you. El premi Víctor Israel a la millor interpretació el dona la membre del jurat Marina Ann Age. Que pugi, sisplau, Marina. Marina. El mejor interpretación para la mejor actriz de un cortometraje es para la película de piano y ella se llama Kang Sun Ku. ¿Qué hacemos? ¿Mi problema, Nacho? Claro. ¿Sí? No, es broma. Bueno, pues... Felicitaciones. Sí, encantada.
referència a l'escenari de Marta Armengó, que és el membre del jurat del concurs que farà públic el títol del curtmetratge que s'endú el segon premi del jurat. Hola, Marta. Hola, què tal? Molt bé. El segon premi és pel curt Ghost Train. Perquè estem tots frisant, perquè anar a la festa que vindrà a continuació al Celtic i per tant és moment ara de conèixer quin és el curt que guanya el primer premi del jurat. Demanem la presència a l'escenari del membre del jurat que revelarà el curt guanyador d'aquesta categoria i que farà entrega del guardó als seus creadors. Miguel Ángel Font. Et toca pujar a l'escenari. And the winner is... Diana. Vete pa Corea! Col·laboració. I bé, i ara, doncs, hem de dir quina és la pel·lícula, quin és el curtmetratge que ha triat, doncs, aquest jurat popular. Demanem que pugi a l'escenari el membre del jurat que encara no ha pujat, que és Pep Bonet. Jo he triat donar aquest premi perquè amb el jurat realment no hem pogut arribar d'acord a res, no? Bé, jo donaré el premi del jurat i segur que quedaré bé. Estàs aquí? Estàs aquí. Ah, bé. És pel Tuck Me In, d'Ignacio Ezequiel. Pel premi, que tinc l'Ioni aquí. Moltes felicitats per ser un membre d'Amelies. I res, dir que no soc molt ho diré en castellà, no soy muy asiduo a los festivales de miedo. I és una sensació un poco extraña, no? Da miedo, todo el miedo que... Da miedo, el miedo, el gusto que le tengo que dar miedo. Y... Me pedís mucho de la madre en mi. D'aquesta federació. Crido el Roger Sàbat com a membre de l'Ajuntament. Gràcies. Bona nit a tothom. Com deia la Virgínia, avui tenim l'honor d'entregar el primer Melier d'Argent del festival. I per nosaltres és molt especial, ho hem dit moltíssimes vegades, sé que ens hem fet pesats, però realment és una cosa que per nosaltres ha transcendit moltíssim. And the winner is... Ghost Train. Gracias. A la saca! The director Lee Cronin couldn't be here tonight, so he sent me in his place. I know he's very, very happy right now. So thank you very much, everybody. Adiós al director. Gràcies saber que està molt feliç de poder rebre aquest premi. I res, despedir el nostre primer jurat d'aquest any dels Melier d'Argent, un aplaudiment per ells, moltíssimes gràcies. Sí, sisplau, sí, yes. Lomo! Please, I am thinking that...